Canal Català Vallès Oriental compta amb més de 24 anys d'experiència en el món de la televisió de proximitat a la comarca del Vallès Oriental. L'origen de Canal Català Vallès Oriental és la televisió de Caldes de Montbui, una de les televisions pioneres del món local. La integració al grup Canal Català ha permès a aquesta històrica televisió privada millorar la seva penetració al territori, aconseguir una imatge de marca reconeguda arreu de Catalunya i fer el pas cap a la TDT. El grup Canal Català és la primera organització empresarial privada en l'àmbit televisiu capaç de connectar amb el públic local i alhora amb voluntat de ser un referent nacional. Gràcies als diversos operadors associats, el grup Canal Català arriba a 5,8 milions d'habitants a Catalunya. Canal Català Vallès Oriental és un canal plural, proper i innovador que es caracteritza per la seva proximitat, rigor informatiu, especial atenció a la cultura, la llengua, la participació, el civisme, el respecte, la igualtat, l'oportunitat i el coneixement i per la seva voluntat d'esdevenir el referent informatiu del Vallès Oriental. Canal Català Vallès Oriental presenta una programació de proximitat basada en una informació a la mida de la comarca. Redacció Vallès Oriental, informatius diaris amb tota l'actualitat del Vallès Oriental. En sintonia, l'espai d'entrevista setmanal amb personatges de la comarca i de l'actualitat cultural, política i social de Catalunya. Connexió Vallès Oriental, el punt de trobada amb els protagonistes de la comarca. Programació especial i seguiment dels esdeveniments més destacats de la comarca com eleccions, festes majors o fires. La programació pròpia es complementa amb els espais del grup Canal Català, televisió de qualitat i en català, que ens apropa espais com el programa d'esports La Ronda, l'espai diari Tu Denuncies, el programa Políticament Incorrecte de Josep Puigbó i Catalunya Opina amb Carlos Fuentes. Amb tot, Canal Català Vallès Oriental aposta per la televisió de proximitat i de qualitat, la televisió de casa feta a casa per tots els vallesans i vallesanes. La TDT a la comarca és Canal Català Vallès Oriental. La televisió de casa a casa.